La malaltia de Chagas, endèmica de Sud-amèrica, es transmet per la picada de la vinxuca, un insecte que viu a les esquerdes de parets i sostres de vivendes precàries i insalubres. Afecta a animals i a persones i la infecció pot trigar més de 20 anys a manifestar-se. La llarga incubació dificulta la detecció del paràsit Trypanosoma cruzi i facilita el contagi, sovint degut a transfusions de sang. Les migracions arreu del món fan la resta. Quan el Chagas es manifesta, apareixen problemes cardíacs i digestius que poden conduir a la mort. Com en un monestir de clausura, el paràsit, un cop entra dins del nostre cos, queda reclòs dins de les cèl·lules i, a més, és doblement silenciosa. És una malaltia que pot estar durant molts anys de forma asimptomàtica, sense donar cap símptoma, i, a més, afecta a persones que no tenen veu. Israel Molina és cap de la Unitat de Medicina Tropical i Salut Internacional de l'Hospital de la Vall d'Hebron. Lidera el projecte internacional Berenice, que té l'objectiu d'aconseguir un fàrmac més eficaç contra el Chagas. Reclosa durant dècades, la malaltia de Chagas viu entre les parets del nostre cos com un paràsit silenciós. Tan silenciós que era un fenomen pràcticament desconegut al nostre país. Coincidint amb els moviments migratoris en els darrers anys, podem considerar que la malaltia de Chagas és una malaltia emergent a Catalunya, que segons les estimacions ronda entre les 10.000 i 20.000 persones afectades. El Chagas és una patologia endèmica de Sud-amèrica. S'ha detectat a 21 països, tot i que preval a l'Argentina i Bolívia. Es transmet en zones d'extrema pobresa, on la xinxa, que porta el paràsit, conviu amb les famílies. El 40% dels portadors de Chagas arribarà a desenvolupar la malaltia entre 10 i 20 anys després d'haver-se infectat. Medicaments contra el Chagas n'hi ha molt pocs. El principal és el benznidazol, un fàrmac altament tòxic pel nostre organisme i que perd efectivitat a mesura que el pacient el pren durant anys. El tractament recomanat contra aquesta malaltia té un principal desavantatge, que és el gran número d'efectes secundaris. Molta gent presenta efectes adversos i un grup d'aquests abandonen definitivament el medicament. El nostre grup pretén que el medicament sigui molt més ben tolerat i, si podem, que sigui més eficaç. La malaltia de Chagas està considerada com un dels problemes de salut més greus de l'Amèrica Llatina. Juntament amb una millora del fàrmac, l'educació en prevenció i detecció és fonamental per aturar la transmissió del paràsit. El camí de la curació del Chagas ja ha començat. Potser estem al principi de tot, estem arribant a aconseguir nous medicaments per arribar a tots els pacients. Cal un esforç a nivell de comunitat científica i sobretot d'inversió pública i privada per poder dur a terme una bona recerca que aconsegueixi un bon producte final.